Concentres de Juno, Júpiter, Minerva, Mono, Mars, Ceres, Mercurius, de Anabacus, Vulcanus, Pluto, Vesta, Venus. Endinsat en un son lleuger. A poc se tanquen els ulls. Elegantment els veus del somni somrient imparteixen mort. Les cadenes del destí ara s'han fet un embolic. És un programa creat pels déus i otorgat per ells. Ara eins, zwei, drei, hauràs de ser el més fort. Ara eins, zwei, drei, per evitar la mort. Roba el miracle en l'os de l'aniquilació. Survival Game, com una espiral. Ens fa pena un transeünt més enllà de la vida i la mort. Els extrems en un petit jardí hi hauria un miracle sense límits. Ho això creia.